Gràcies. Senyor Noguera, que sempre es queixa de que hi ha gent que fa campanya electoral en el ple i ara vostè ho està fent i ho està fent de la manera menys preable que s'ha pogut veure mai aquí. Vostè deu haver fet càlculs, deu haver dit com que Plataforma per Catalunya aquest cop sembla que no es presenta, vaig a presentar una moció, vaig a presentar... Silenci, sisplau. Vaig a presentar una... Silenci, sisplau. Silenci, sisplau. Silenci, hauré de fer que em vendri el sala. Silenci, sisplau. Com que vostè va veure que Plataforma per Catalunya no s'havia de presentar en aquestes eleccions, va dir, faré l'artista, presentaré una moció xenòfoba i classista, que sap que no s'aprovarà, però ja em faré l'artista amb aquests votants, a veure si així arreplego algun vot. I ha presentat una moció realment miserable. Realment miserable. Perquè intentar aconseguir 4 vots a costa de jugar amb les necessitats més bàsiques de les persones que menys tenen, això és repulsiu i miserable. Això és el que penso jo. Repulsiu i miserable. Vostè està fent un intent, o pretén presentar-ho com un intent d'evitar que la gent faci trampes, dient no, doncs en comptes de cada 3 anys, cada un any. Si no constés aquest mínim d'un any, es podria dir, mira, algú va a Balsareny, agafa a les 10 del matí, agafa ajudes socials i llavors va, s'empadrona a Navàs, agafa ajudes socials, a les 12 s'empadrona a Gironella, agafa ajudes socials, a la 1 s'empadrona a Berga, però això, si hi ha un any de diferència, com es fa? Com es fa aquesta trampa? Com es fa aquesta trampa? Es pot fer de la mateixa manera si hi ha un any que si n'hi ha 3. No hi ha trampa possible que pugui desvetllar. Però a vostè li va molt bé això, com deia la regidora, per alimentar perjudicis, perquè aquests perjudicis alimentats són els que, afavorits per la ignorància, vostè després ho explota i pretén convertir-ho en vot, en el vot de la ignorància. Perquè si vostè s'hagués interessat una mica per com van els serveis socials d'aquest ajuntament, vostè s'hauria anat a informar i hauria vist que els casos s'estudien un per un. Que allò no és una tòmbola on es donen coses. Aquí va i diu, oh, és que necessito allò i se li dona un quilo d'arròs. Però en qualsevol cas, si hi hagués algú que fes mal ús d'això i que anés a Gironella a agafar un quilo d'arròs i que anés a agafar un quilo d'arròs i després vingués aquí i hagués fet mal ús dels 3 serveis socials, seria un problema, però no seria un problema tan gros com el que aconseguirà vostè fent que hi hagi gent que es quedi sense aquest quilo d'arròs. Sap què val un quilo d'arròs? Sap què val? Ho sap dir? Menys d'un euro. El preu normal està entre 1,20 i 1,39. Es pot aconseguir per menys d'un euro, segurament. Es pot aconseguir per 80 cèntims, també. Però, en qualsevol cas, vostè que és tan exigent i que pretén que la gent que té menys recursos, que en qualsevol cas pugui estafar menys d'un euro a l'Ajuntament de Berga, perquè no és igual de curós amb tota la colla de lladres que copen el seu partit. 460 milions amb un banc suís del compte Gürtel, del cas Gürtel, que encara no se sap d'on han sortit. Quants quilos d'arròs pot comprar amb 460 milions d'euros? Amb tot el que han robat a totes les institucions, cas Palmarena, amb centenars d'imputats, amb empresonats, amb presidents que havien sigut de comunitats autònomes a la presó, amb mig partit imputat, i vostè té la barra d'anar a intentar fiscalitzar la gent més pobra perquè aquests ha fet la trampa i ha aconseguit 2 quilos d'arròs en comptes d'un. Això és miserable i és repulsiu, francament. I només li diré una última cosa. Li diré 2 desitjos, de part meva, no del grup de la CUP, Francesc Riberet i tot. Desitjo que mai passi cap necessitat. Vostè deu tenir clar que mai em passarà cap fent coses així. Jo desitjo que mai passi cap necessitat, mai. I li desitjo d'acord. I desitjo encara una altra cosa. Si mai passa necessitats i ganes, desitjo que no trobi gent com vostè a les institucions. Sí, perdoni. Pot sortir, sisplau? Pot sortir, sisplau? Perdoni. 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 Pot abandonar la sala, sisplau? Pot sortir, sisplau? Sisplau, la poden acompanyar? Van intentar matar-me. Això ho dic, jo juro, per aquella que era la moció que tirava
perdoni, pot marxar, sisplau.